Hola, nens i nenes! Avui l'Andrea us ha preparat una activitat molt divertida per fer sèries i patrons. En aquesta activitat repassarem la capacitat d'observació, la comprensió dels patrons i les sèries, el reconeixement del patró i el desenvolupament del pensament lògic. Apa, comencem! Veniu, veniu! Mireu, aquí l'Andrea ha preparat amb aquesta cartolina una sèrie amb gomets i ara hem de fer aquí la sèrie amb els globus. Comencem amb el color vermell. Després, el color blau. Ara toca el color groc. I per últim, el color verd. Ja tenim una sèrie feta. Doncs apa, una altra. Comencem pel color verd. Agafem el globus de color verd. Després, el color groc. Ara toca el blau. Aquest és molt gran. I per últim, el color vermell. I ara anem a fer l'última sèrie. Comencem pel color blau. Després, el color verd. Ara, el color vermell. I per últim, el color groc. Ja tenim les tres sèries fetes. I ara farem una cosa superdivertida. Repassarem les sèries i sabeu com ho farem? Petarem els globus i direm els colors. Vermell. Blau. Groc. Verd. Una sèrie feta. Verd. Groc. Blau. Vermell. Blau. Verd. Vermell. I groc. Us ha agradat? Doncs apa, ara vosaltres. Tató! Mission control.